Hola, bona nit. Nou element de preocupació en el si de la comunitat internacional. Un avió F-16 de l'exèrcit nord-americà ha abatut avui un MiG iraquià quan sobrevolava al sud del paral·lel 32, una de les dues zones d'exclusió decretades per les Nacions Unides després de la Guerra del Golf. Una informació que durant aquesta tarda ha estat confirmada tant pel director de la CIA com per al govern de Bagdad, en una jornada en què, com veuran, hi ha hagut també altres informacions destacades. El director de la CIA, Robert Gates, ha confirmat en un programa de televisió que un avió nord-americà ha abatut un MiG iraquià que volava per una de les zones d'exclusió aèria decretades en territori de l'Iraq després de la Guerra del Golf. La primera d'aquestes zones, al nord de l'Iraq, es va fixar tot just acabada la guerra, amb l'objectiu de defensar la població kurda. Per l'agost d'aquest any es va decretar una segona zona al sud del paral·lel 32 per protegir la població xiïta. És en aquesta zona on hi ha hagut l'incident d'avui i el govern de Bagdad ja ha amenaçat de respondre-hi en el moment que li sembli oportú. El primer ministre israelià, Yitzhak Rabin, i el responsable de la cartera d'Afers Estrangers han reiterat a l'enviat especial de l'ONU, James Jonah, que no deixaran tornar a Israel els 415 palestins deportats que es troben en una estreta franja de terra de ningú al sud del Líban. L'enviat de l'ONU ha anat a Israel per investigar les deportacions i per visitar el campament on des de fa 10 dies els deportats esperen una solució al seu cas. Durant les últimes hores, el mal temps ha empitjorat les condicions de vida al campament i Israel no hi deixa arribar l'ajuda de la Creu Roja. Amb el lema "En la pau hi ha lloc per tothom", milers de persones han participat aquest matí a Vitòria en una cadena humana per demanar que acabi la violència d'ETA. L'acte l'han convocat diversos col·lectius que sempre s'han significat per la condemna del terrorisme a Euskadi. La cadena humana ha acabat amb crides a tots els que defensen l'ús de les armes perquè les abandonin i amb un minut de silenci en record de les víctimes del terrorisme. Unes 3.000 persones s'han manifestat avui pels carrers del Ferrol per demanar que es declarin zona catastròfica les 4 ries gallegues afectades per la marea negra provocada pel vessament de cru del petroler Mar Egeu. Els manifestants també han reclamat el pagament immediat de les indemnitzacions derivades de l'accident i l'aprovació d'un pla de seguretat de navegació marítima. Els 21 refugiats bosnians que des de la setmana passada són a la població valenciana de Massamagrell s'han pogut retrobar avui amb alguns coneguts o antics veïns seus, que formen part del grup d'exiliats que des del novembre estan acollits a Gandia. La trobada s'ha fet a la residència on viu el grup de bosnians refugiats a Massamagrell, que ja s'han començat a guanyar amics entre els veïns de la població. Amb aquestes imatges del retrobament de refugiats bosnians en terres valencianes acabem l'edició d'última hora del Telenotícies, però abans els recordarem que la informació continuarà demà a partir de 7:15, en el primer avanç informatiu de l'edició matinal. Que rebin l'any nou amb molta felicitat. Bona nit. Repsol els ofereix el temps. Hola, molt bona nit. Després d'un divendres i un dissabte molt ennuvolats i amb precipitacions i amb humitat ambiental elevada, avui diumenge ha estat un dia assolellat gairebé a tot Catalunya i amb un ambient més sec. I això perquè ha començat a bufar el gregal, no amb gaire intensitat, però això sí, ha esbandit la nebulositat i demà continuarà amb les mateixes característiques. Veuran per què en aquest mapa isobàric previst per les 7 del matí. L'anticicló centrat a centre Europa, amb una pressió molt elevada de 1.045 mil·libars, garantirà un temps molt estable en tot aquest sector i els vents del nord-est de gregal arribaran a Catalunya portant aire més fred i altre cop una baixada de temperatures que es notarà a partir sobretot d'aquesta nit. O sigui que el més destacable per les pròximes hores és la baixada de temperatures, sobretot les nocturnes. Aquesta pròxima nit i matinada, glaçades a l'interior, que demà a la nit es faran una mica més importants. D'altra banda, un dia demà com el d'avui, alguns intervals de núvols poc importants a la costa o al Pirineu Oriental i temps assolellat a la resta. Amb vents de gregal que demà al matí seran fluixets, però a la nit es reforçaran i la mar una mica moguda. Al País Valencià i a les Illes Balears demà possibilitat encara d'alguns ruixats cap al sud de les Balears i al sud del País Valencià. Més sol cap al nord i vents de gregal que també a primeres hores hauran afluixat una mica de força, però de cara al vespre tornaran a augmentar. També a les Illes Balears i al País Valencià demà les temperatures baixaran, però sobretot les nocturnes. De moment això és tot. Molt bona nit. Són les
aquí en Telecita encontrarás a la pareja de tus sueños. De ti depende. Escucha la lista o deja tu mensaje en el 903 33 22 66. Eso es, 903 33 22 66. Alguien espera que le llames.